Què tal? Salut i benvinguts una temporada, un any més, vaja, a la Tremoia, i és que avui fem el primer programa d'aquest 2025. I per arrencar l'any com cal, hem volgut acompanyar-nos d'un dels grups d'aquells de tota la vida, un grup que fa gairebé des del segle passat qui són el Replà dels Ignorants i són aquelles bandes que segurament mai ompliran pavellons poliesportius ni camps de futbol, però que són del tot imprescindibles perquè l'escena tiri endavant. Va, avui tenim el Replà dels Ignorants i amb ells repassarem el seu passat, el seu present i també el seu futur. Ens acompanyeu? Doncs fotem-li, va. Arrenquem el primer de l'any. Ramon Cots, Manel Manzano, salut i bona nit. Bona nit. I bon any, bon any nou. I bons Reis. Ha anat bé l'entrada d'any, sí? Sí. Els Reis van passar alguna cosa musical que es pugui confessar, algun disc? Encara sou d'aquells que porten discos, els Reis? Bueno, jo ja me'l vaig passar, sí, els Reis, sí, em van portar el disco dels Cure. Home, que està bé, Ostres, clar, portaven tant temps sense treure material nou que han fet un molt bon disc. Han fet molt bon disc. Deuen ser el mateix Reis perquè m'han portat el mateix. Sí. El mateix, bueno, però un per cada un, no? No el compartiu. Un per cada un. Tu també t'han portat el més nou de Cure. Fantàstic. Doncs va, ara que estem situats, que ja sabem que els hi han passat el Manel i el Ramon als Reis, doncs entrem en matèria. I és que avui volem parlar del Replà dels Ignorants, un duet que expliquem-ho, Vau néixer, vosaltres us vau conèixer el segle passat a una banda que es deia Kafka, un grup de rock. Bueno, ja ens coneixíem. Foscot gòtic, sí. Ja ens coneixíem d'abans. Ja tenia una banda abans que es deia Trips i una altra que es deia Neuróticos Depresivos, però sempre, diguem, en aquella època ens trobàvem als bars i més o menys ja sabíem qui érem, no? I després, sí, musicalment van coincidir amb la banda de Kafka, que aquí és on vam estar ell i jo composant. Però Kafka, quan va canviar, anava a dir el mil·lenni, es va aturar, però la vostra relació va seguir perquè al cap d'uns anys vau tornar a coincidir i vau fundar el Replà, primer sense ignorants. Que va anar així, això? Sí, perquè en un principi, doncs, jo tenia un duet amb la Sandra Valverde, que feien versions, i un dia parlant amb el Ramon, doncs, el vam incloure, diguem, al duet. Llavors i per tant va passar a ser un trio. Un trio, i aquí vam estar una temporada fent versions, fins que en Ramon i jo, el 2018, ja vam dir totes aquestes cançons que tenim aquí al calaix les hem de treure. Les hem de treure, les hem de treballar i vam deixar de fer versions d'una manera continuada per dedicar més temps a les cançons. I aquí neix el Replà dels Ignorants, després, amb cognom, que és un projecte amb temes propis que factureu vosaltres dos, Potser en Ramon és més el lletrista i tu, Manel, més el músic, o com ho trampegeu, això? Ell és més el lletrista. Jo aporto amb algunes músiques i algunes idees que després en Ramon acaba de fer la lírica, que això amb ell se li dona més bé. Això, com bé deies, va ser cap al 2018 i un dels projectes que us poseu en ment és farem 3 EPs, els anirem traient com puguem i després ja tindrem, clar, com aquell que diu, un llarga durada, no? Sí. Us hi poseu, arrenqueu i ve la pandèmia. Sí, vam tenir molta... Bueno, vam tenir mala sort, però també va ser, jo penso que va estar bé perquè ens va obligar a parar de tot i individualment doncs, dedicar-nos a les cançons al 100%. Vull dir, no teníem distracció d'altres... Bé, i tampoc hi havia gaire feina a fer, tancats a casa, doncs anem treballant les cançons i xino-xano, anem fent engruixodir un projecte que ara ja és una realitat. Els 3 EPs són El soroll més gran, Àngel Blau i Fabricant d'ales. Sí, exacte. I això ja ho teniu. Això ja està... Ha costat, cal dir que ha costat, però... Sí, de moment ho tenim a totes les plataformes que hi ha amb la red i, bueno, ara venim aquí perquè aquest any tenim, amb en Ramon, el projecte de tornar a entrar a l'estudi i gravar uns quants temes més que ja tenim al calaix. Aquest any hi haurà més, però abans d'entrar al que vindrà aquest any, centrem-nos en el que ja ha passat i, si us sembla,
Veiem de petit, que és un single que el vau convertir en un fantàstic videoclip. Exacte. Així la gent també se situa i veu d'aquí un peu calceu musicalment parlant. El veiem de cap a peus, de petit, aquest fantàstic videoclip del Replà dels Ignorants, i després la farem petar, evidentment, una mica més amb el Ramon i el Manel. De petit es patega així. Ja no vull entendre el món, ni banderes ni colors, si pogués quedar-me el teu record. Si pogués quedar-me el teu record.
De petit, home, això és fantàstic. Quin gran videoclip, no? Això és una obra d'art, això, no? Sí, va ser una idea... Bueno, al final vam intentar Cal dir que és la sala modernista del Casino de Vic, l'hem identificat de seguida, per tant, tot queda a casa. I després donar-li un punt una mica Almodóvar, o una mica vodevil. Allò que hi hagués una pallassa, hi hagués una titella... La pallassa, l'hem identificat, la doctora Tirita, la Montse Galobardes. Montse Galobardes, que coneixes bé, perquè crec que sovint vas a fer bolos i tot, Sí, fa molts anys que tenim amistat i artísticament doncs ara ens estem ajudant. I va ser molt improvisat també, perquè va ser començar a gravar allà, van començar a sortir idees, a sortir d'això, i va ser tot bastant improvisat, perquè me'n recordo que vam estar gravant durant moltes hores allà. Sí, 9 hores. Retallant. 9 hores, carai! Sí. Vam anar retallant, vam anar d'això, i ostres, jo al final... Per cert, també apareix un titellaire, que és el Rui Macedo, una patum de les titelles d'àmbit gairebé europeu, i el teniu aquí. Sí, ara sé que ara està a Portugal, actualment, treballant. Sí, va fer una aportació molt xula. Això ens ho va gravar en Dami Álvarez, de Taradell. Que ell, per lo jove que és, dona una qualitat i té una visió molt professional a l'hora de muntar vídeos. I per cert, també és un gran músic. També és un gran músic, i tant. Sí, molt aconsellable. I per cert, aviam, el replà dels ignorants, en Ramon i en Manel, però aquí us hem vist en banda ampliada. És a dir, el vídeo, i a més amb històrics també de la moguda usonenca. A la bateria hi havia el Joan Molina, al baix el Sergi Gutiérrez, també hem vist la Mercè Subirats, als teclats. Això vol dir que el replà ja s'ha ampliat, que s'amplia puntualment, és a dir, ara mateix com... Bueno, ara mateix, actualment, el replà, vull dir, en Sergi em va gravar el que és el disc, en Sergi Gutiérrez, i ara per aquesta temporada, el seu lloc, doncs hem adquirit amb en Norris. Oh, carai, no us hi poseu per poc, un altre històric. No, bueno, per motius de feina, perquè tots arribem a un punt que els que professionalment tenen compromisos o amb escoles i això, doncs a vegades no poden tenir el temps necessari. Llavors, al cas d'en Sergi, hem hagut de substituir per en Norris. En Joan encara el tenim aquesta temporada. En Joan Molina a la bateria, I la Mercè Subirats també. Hem incorporat amb el format, que això poder expliqui en Ramon. Va, Ramon, què heu incorporat? Amb l'Àngel, sí, també un músic mític també d'aquí de la comarca. Àngel Caro. I amic Àngel Caro, i amic nostre també, amic de fa temps i això. I sí, també s'ha apuntat una mica al... I l'Àngel toca? Què fa? L'Àngel és guitarrista. Per tant, carai, en alguns moments hi haurà un trio de guitarres gairebé. Bueno, no, jo crec que la idea d'en Ramon és el contrari. És ell poder... Alliberar-se de la guitarra i dedicar-se a cantar i prou. Sí, com que n'hi ha de més bons, he dit, deixem la feina pels bons. Bé. I jo em dedico una mica, no, sí, perquè també treballem més bé, no? També vam veure jo i en Manel que també anàvem més sueltos, no? Lluita. Tenim aquí uns guitarres d'això, després nosaltres ens podem dedicar més a concentrar-se a composar, que al final és el que ens agrada a mi i en Manel, fer composicions i tenir músics després per anar treballant. Anem una mica a les composicions. Hem vist de petit una cançó que és una mica un homenatge a la infantesa, ple de records, també amb algun punt d'ironia. Què buscaves, Ramon, amb aquest de petit? Amb l'edat ens posem nostàlgics a vegades, Això també passa, Aquesta cançó va ser molt curiosa, perquè aquesta cançó la vaig treure al principi, que només vaig fer uns 3 acords, i no m'agradava. Al principi la vaig veure com una cosa, dic, ostres, la deixo perquè... La parco. La parco, que això passa a vegades, no? A vegades passa un tema d'això. I al cap d'un temps vaig començar a posar-me això que dius tu, una mica nostàlgic, recordar aquesta època de quan ets petit. A més, és una cançó que és bastant meva, també, no? Quan érem petits, nosaltres al barri on jo vivia, això ens ho passàvem molt bé. On vivies, per cert, allà? A Calcic, a Manlleu. A Manlleu, a Calcic, perfecte. La gent de Manlleu segur que ja té records d'aquell entorn, també. I a partir d'aquí vaig treure una lletra, la lletra em va semblar bastant bé,
no sabia gaire com encaixar-la a nivell de música i tal, vaig tornar a recuperar aquests acords i vaig dir, ostres, veus, veig que això ara m'encaixa bé, això ara la tinc, no? I després em vaig donar compte que vaig dir, ostres, doncs aquí he fet una cançó xula. De petit. De petit. I va sortir així, va sortir així. I la resta de cançons del Replà per on van? A nivell temàtic i lletrístic. A nivell musical ja ho hem vist, però a nivell lletrístic, tu, Ramon, que potser és el principal culpable, per on ho enfoquem? Sí, bueno, moltes vegades les idees també me les dona ell, vull dir que tampoc no sempre sóc jo, Però bueno, normalment parla, a mi i a Manel ens agrada, diguéssim que una mica és l'essència del Replà, ens agrada parlar de coses una mica tristes, però al mateix temps amb un punt d'esperança, no? I em sembla que és una mica el propòsit una mica del Replà, no? Sí, quan vam treure aquest EP, el primer EP, que el vam enviar a l'Enderrock, doncs m'agrada la definició que ells van fer, perquè a vegades les etiquetes, ficar-la un costa molt. En canvi, si te les fiquen, ja és més fàcil perquè ja dius, hòstia, mira que bé, ja la tens. Quina etiqueta us van posar? I vam posar el paradís perdut del Replà dels ignorants. I una mica jo penso que les cançons que fem estan dintre d'un paradís que està perdut, potser perquè som del segle passat, i és un paradís perdut, però bueno, nosaltres, encara que estigui perdut, doncs tenim ganes de... Ni que sigui a través de les cançons, de fer-lo reviure i aportar-hi una mica de, si més no de llum, com bé deia en Ramon, això, cançons sovint tristes, amb tonalitat bàsicament menor, però sempre amb aquell puntet d'esperança. Sí, que no està tot perdut, Exacte. Que no està tot perdut. I a vegades amb una mica d'ironia, que també està bé, no? Tant ficar-hi una mica de... Però sí, va per aquí. Molt bé. Va, ens hem mig situat sobre com vau néixer, com vau créixer, i ara hem de parlar del que us espera per aquest 2025, que ja abans ho volíeu apuntar, És un any que acaba d'arrencar, però que per vosaltres serà un any amb feina, Amb feina, tot i que us ho agafeu un xinutxano, sense estressar-vos tampoc, Però què ha de passar al Replà dels ignorants aquest 2025? Aquest 2025, doncs, en Ramon i jo ja tenim preparat unes quantes cançons més per tornar-les a gravar. Quantes? Per fer un llarga durada? En realitat seran 6 cançons. 6 cançons. Seran 4 d'inèdites i després una revisió de 2 cançons que tenim, que hem fet uns arreglos que, com assajant amb la banda ens han motivat, hem pensat que també seria maco aquesta connexió que hem tingut amb els músics, doncs poder-la regravar i que quedin com Déu mana. I que quedi una mica constància d'això. I la idea nostra aquest any és presentar en algun teatre d'aquí a la comarca, que ara estem treballant una mica les negociacions, doncs presentar bé el projecte, perquè el projecte, diguem, a part de que contem amb la col·laboració de la Montse Galobardes i del Joan Petit, que formen part la part, diguem, de teatre que volem ficar dintre del nostre espectacle. Per tant, això no serà només un concert de música, sinó que se'n va una mica més enllà. Després també hem treballat cada cançó, hem fet una mica, això en Ramon també, la idea d'aquest primer disc era barrejar la serietat i el fer-ho d'una manera adulta, amb la infantesa, una mica també per la cançó de Petit, una mica el paradís aquest perdut. Hem fet tota una sèrie d'il·lustracions amb l'il·lustrista que diu Eloi. Amb l'Eloi, el fill, jo sempre li dic el fill d'en Carolino de Folgueroles. De Folgueroles, mític. Eloi Casadevall. Casadevall, exacte. Que també és molt amic nostre, molt de l'entorn, també. Sí, i ha col·laborat amb nosaltres en fer de cada cançó una il·lustració, que això formarà part, diguem, de lo que aquest any volem fer, presentar en un teatre, amb una pantalla, amb les il·lustracions, amb els clowns que entremig de les cançons tinguin la seva part, diguem, que trenquin una mica el concert convencional, i després nosaltres que presentarem les cançons, i també aprofitarem per ensenyar les cançons noves que gravarem i que, diguem, a l'hivern les editarem. Per tant, això acabarà abans d'acabar l'any, planxat, editat, i a més es podrà veure en un teatre.
primer es podrà veure i després acabarà planxat, perquè en Ramon i jo aquest any sempre hem fet les cançons. El primer disc les vam fer que les vam gravar i després vam fer els directes, ficant les cançons. I ara dirà al revés. I ara ho volem fer al revés. Sí, ara la intenció és cultivar les cançons primer amb la banda, anar-les preparant, anar-les cultivant i anar-les mastegant de mica en mica, i quan ja la cosa estigui ja una mica tot més arrodonit, doncs després entrar a l'estudi. Molt bé. Situats ho estem, sabem que aquest cap de setmana no arribarà encara als teatres i en directe al vostre nou espectacle, i ho sabem perquè ara farem un cop d'ull a l'agenda i de moment no hi sou, eh? Aquest cap de setmana feu festa, eh? Sí? Sí. Va, us sembla? Fem un cop d'ull a l'agenda? Fem un cop d'ull. Doncs va, primera agenda del 2025 de La Tremolla. Com sempre, primer una de musical i després una de teatral. Fem un cop d'ull primer a l'agenda musical per aquests propers dies. Anem-hi, va! Doncs vinga, comencem el repàs a l'agenda musical d'aquest cap de setmana i ho fem amb l'Adrià Ballús. Aquest músic serà aquest divendres a partir de les 10 del vespre a la Jazz Cava de Vic, amb les seves darreres composicions. Més propostes, Sau 30, divendres també a partir de les 11 de la nit a l'Era del Sot, i seran per presentar Filigranes en estèreo, el seu darrer disc amb temes propis. Més propostes encara per aquest cap de setmana. La Simfònica del Vallès, que fa el concert de Cap d'Any, el dissabte 11 de gener a les 8 del vespre a l'Atlàntida de Vic, un clàssic entre clàssics, i és el de Cap d'Any, però es fa l'11 de gener, que, escolta, s'ha de poder fer tot, eh? Més propostes, va, Willy and the Poor Boys, seran dissabte a partir de 2:15 del vespre a la Grange de Manlleu, on reprenen els concerts habituals cada cap de setmana. És una banda de tribut a la Creedence. Més propostes encara, dissabte a les 9 del vespre al Bar Sumèria de Sant Miquel de Balenyà hi actuarà Suca. Per cert, el Bar Sumèria de Sant Miquel de Balenyà, si és l'antiga Arca de Noè, i fan concerts pràcticament cada setmana. Més propostes, va, als amants del thrash metal, doncs Bon Braguer i Bon Storm, dues excel·lents bandes usonenques que seran a la Jazz Cava dissabte a partir de les 10 del vespre. I acabem amb una proposta per diumenge, a les 6 de la tarda, al Teatre Auditori de Call d'Atenes, concert de Tam Tam. Cor a capella, antigament eren els Tam Tam Gospel, ara fan cançons a capella i diumenge seran al Teatre Auditori de Call d'Atenes. Bé, n'hem d'afegir algun altre? Manel, tu que controles l'agenda, alguna altra proposta aquest cap de setmana? Sí, a la pista de Sant Hipòlit, ara fa des del novembre que cada diumenge fan vermuts musicals, i aquest diumenge anirà en Jaume Guàrdia i en Jaume Arboledes. Correcte. Home, doncs em sembla que, a més, la portes una mica tu, la programació de la pista, diumenges, i això anirà fent, tots els diumenges. Mentre estigui animat el gerent de la pista, del local, doncs anirem mantenint els vermuts musicals. Clar, molta gent diu, ostres, Manel Manzano, fressa, home, sí, tothom associa el Manel, a part de la música i el Refrà dels Ignorants i moltes altres iniciatives, l'activisme musical a la comarca. Tu continues fotent-li, Bueno, jo continuo fotent-li, el que ara és una crítica a mi mateix, que ara que estic a la part més artística, hòstia, a mi m'agradaria molt tenir un Manel Manzano. Que em donés un cop de mà, i això és el que trobo que no he tingut el relleu. Això és una mica la cosa que estic veient que em sap greu, perquè, no sé, vull dir, un intenta fer veure la visió de que la roda gira si tothom gira, i, hòstia, m'he donat compte que des del 2013, que va ser quan jo vaig haver de frenar una mica, doncs la roda s'ha anat apaivagant a la seva inèrcia. Però això són coses meves. L'important és que ara amb en Ramon i jo estem molt motivats i molt il·lusionats amb les cançons que estem gravant, i això diguem que és el que fa que un visqui. Va, seguim amb les agendes, perquè sempre també tenim una agenda teatral. Aquest cap de setmana encara no acaba d'arrencar al 100% el tema teatral a Osona, però sí que hi ha un parell de propostes que repassem tot seguit. Va, agenda teatral.
Doncs va, ja ho sabeu, a la Tremoia, després de l'agenda musical, arriba l'agenda teatral i aquest cap de setmana torna l'il·lusionista al Teatre Auditori de Call d'Atenes, amb sessions divendres i dissabte. Per tant, en Peyu, que torna a fer temporada uns quants dies a Call d'Atenes. I una altra proposta excel·lent, el Verdugo, de la companyia L'Espejo Negro, premiada per tot arreu, fa col·lecció de premis, i aquest dissabte, a partir de les 8 del vespre, seran al Sirvianum de Torelló. Aquestes dues propostes per amanir l'agenda teatral d'aquest cap de setmana. Vosaltres ja ens ha quedat clar que el vostre propòsit és portar-ho als teatres, aquest nou espectacle. Sí, perquè està pensat allò amb totes l'estructura que tenim. El primer disc, el que és aquest primer disc. Que nosaltres també hem de dir que també és veritat que nosaltres, quan vam començar, la idea era fer un disc, diguéssim, amb unes cançons i deixar-les allà. I vam començar a fer bolos en directe amb en Manel i vam començar a veure que el públic reaccionava bé, i vam dir, ostres, doncs a partir d'aquí per què no ens anem engrescant? I tot va començar així. En realitat era agafar uns músics i ja està, i a partir d'aquí ens hem anat embalant. Però és a fi de bé, és a fi de bé. I escolteu, el format acústic, per això el continueu portant? Sí, podem anar veient de tant en tant en petit format? Sí, perquè per desgràcia en aquest país no tenim estructures per moure una banda amb l'escena, diguem, l'escena que no siguin famosos, underground. Doncs llavors és molt més fàcil poder ensenyar les cançons en un petit format, que aquí pots adaptar més als escenaris d'allò que moure, com ara nosaltres tenim una banda de 6 músics. Llavors, per moure això necessites un mínim de condicions tècniques, que a trio o a duo o amb solista és molt més fàcil. I també les cançons estan més despullades, també és una altra història. Doncs, escolta, Ramon, Manel, moltes gràcies per haver vingut a la primera Tremoia de l'any, a explicar-nos les aventures del replà dels ignorants, les passades, les presents i les futures. Que vagi molt bé aquest any i ens retrobem ben aviat. Estarem al cas de quan arribi aquest nou material del replà. Exacte, que promet. I tant que promet. I també promet la Tremoia, que us acompanyarà durant el que queda de temporada fins per Sant Joan. I la setmana que ve tornarem amb l'Abel Reyes, aquest mític actor usonenc, que serà al Sirvianum presentant Observin aquests fills de puta, un muntatge molt aconsellable, amb un títol una mica agressiu, però això en parlarem la setmana que ve aquí amb l'Abel. Fins llavors, salut i que vagi molt bé. Va, adéu!